Em sents? Ei! Algú em sent? Qui? Hòstia puta, em sent? Jo? Em pots donar la volta? Me cago en la puta, per una puta persona que em sent en 10 anys i em toca el tonto. A veure, només t'estic dient que em donis la volta. Vens aquí, m'agafes i em dones la puta volta. Porto mesos mirant aquesta puta paret. Collons, em conec les pedres de sobres. Me cago en Déu. Qui em va parir? Néixer tronc per això. Sí, tu, Rai, que tens ulls. Nosaltres estem condemnats a aquesta puta merda d'existència, en una constant caiguda que no volem acceptar, saps? Com deia Heidegger, encadenats a un buit rere l'altre i els anem omplint amb amor, amb converses... Ei! No em tornis a parlar de Heidegger. L'últim Me cago en de la Déu, Rosalia fill de mentre puta. l'ànima... Fotem aquí a parlar d'aquestes merdes i no acabem mai. Sempre tornem al mateix estat de caiguda i abisme. I A veure, nois, tranquils, centrem-nos amb el tonto. A veure, noi, ei! Que em sents? Vine i em gires! Vale. Ui, que bé. Cago en Déu i és molt millor que les putes pedres. Bueno, tampoc veig massa. 40 anys aquí, nen. 40 anys. Bueno, és mentida. Porto, no ho sé, un parell. Des que em vau tallar, fills de puta. Porto aquí, és que no ho entenc. Tinc una cara. I és evident. Jo no sé què havia fet. No sabia si havia fet alguna cosa. Jo només vull veure el paisatge. És que tampoc es veu massa. Que em pots posar... Que podria... Una mica més, com allà. Sí. Agafa, mira, agafa'm. Ai. Ui. Collons! Cago en la reputa de Déu! Se sent el riu. Joder, estic emocionat. Que maco. Joder. És preciós.